tapa encima, ¿eh? Para que... Ho podem recuperar tal com volen fer, perquè aquí hi havia bastants projectes i ni... A mi no em sembla gens de Déu. L'únic que faig divertiment en una ciutat com Torelló, de que li fem entre tots, li posem una... li plantegem una papereta grossa. És a dir, més grossa quantitativament del que correspon a Torelló. Ara, qualitativament ja dependrà de la resposta que vosaltres hi sapigueu donar. No? Hi ha pobles molt petits. Home, això que dèiem de Bagà, té 3.000 habitants, és un dia campió d'Espanya, bueno, és molt bé, un dia d'avui. Ara imagina't, doncs, que a Bagà, doncs, això és que gràcies d'una inversió especial en el tema del tenis d'or, estaria justificadíssim, no? Torelló. A l'entrada de la comarca d'Osona, venint del Ripollès, el Ter s'esmuny per entre les serres d'Orís i els darrers contraforts de Bellmunt, i en el moment d'obrir-se la plana, trobem la vila de Torelló. El terme municipal, situat a l'esquerra del riu Ter, ocupa una extensió de 13,5 quilòmetres quadrats, format per terrenys més aviat ondulats, sense grans desnivells, on predominen les margues, les argiles i les arenisques. De fet, ben mirada, tant. Sí, ben mirada. Però són 4 quilòmetres o res, però així és lluny. Forma de la pera, davant, darrere de tant. És una mica, aquest és l'original, però bueno, ja està sempre, és maco. Pinta'm el guí, no ho has fet, eh? No,
ja li fotria el sostre, eh? Estic molt, sentint-ho molt. Està molt contenta d'estar-ho, això és com els meus.